que tota la investigació sobre Irene Polo l'he fet amb l'amiga Pilar Tur, des que vam començar l'any 1994 fins ara, i per tant el que explicaré a continuació és fruit del treball comú de totes dues. Però, evidentment, no vam començar nosaltres. Abans, el doctor Josep Maria Casassús havia investigat i publicat sobre la Irene Polo, és una mica el mestre de tots. Bé, començaré amb la lectura d'una nota de comiat d'Irene Polo publicada a la revista Annals del periodisme català. Diu així: gener de 1936. Els meus companys de Barcelona, que són tots els meus amics. Amics excel·lents, estimats i admirats. Adeu. Per les terres de Colom pensaré en vosaltres i esperaré el dia que tornaré al vostre costat a continuar la nostra tasca de cada dia. Signat Irene Polo. Bé, la periodista embarcava a Santander el 31 de gener de 1936 rumb a Cuba com a assistent general de la companyia de teatre de Margarida Xirgu a la gira americana que havia de començar a l'Havana a mitjan de febrer del 36. Amb una durada prevista de 2 anys. No estava clar, però deien, segons com vagi, doncs uns 2 anys. Però la Guerra Civil i la victòria de Franco van impedir la tornada de Polo, republicana d'esquerres, que es va haver d'exiliar. I 6 anys després de començar aquest periple, es produïa una notícia colpidora. Irene Polo s'havia suïcidat. Quedaven aleshores plantejats alguns interrogants que van arribar fins a nosaltres: com va viure Irene Polo aquests anys a Amèrica i, en particular, com va passar el període desconegut de la Guerra Civil i de l'exili. I també quines circumstàncies podrien contextualitzar la seva mort tràgica. Bé, s'havia publicat que Irene Polo havia mort a Santiago de Xile, a Mèxic, a Montevideo, a Buenos Aires i en diferents dates, el 39, 41, 45. Tampoc no estava clar on havia viscut Irene Polo a partir de la dissolució de la companyia de teatre el 1939, una primera dissolució que va haver, quan Margarida Xirgu es va retirar, es va establir a Xile, posteriorment a l'Uruguai, i els col·legues contemporanis de la periodista que vam arribar a entrevistar, que ens van ajudar molt a situar la figura d'Irene Polo, que tots l'admiraven molt i la recordaven com una companya entranyable, i coincidien a dir que s'havia suïcidat, però amb informacions discordants sobre la ciutat i el país i la data. Evidentment, es tractava d'un període de guerra i exili, amb la consegüent diàspora de la majoria d'ells, alguns repartits per Amèrica i altres a França, que retardava i dificultava la comunicació. Per tant, es va produir la mort d'Irene Polo i a uns els va arribar uns mesos després, era molt difícil, no? Nosaltres vam parlar amb Víctor Alba, amb Avelí Artís Gené, conegut, com tots sabeu, per Tísner, amb Andreu Avelí Artís, Sempronio, amb Josep Aimamí Serra, amb Emili Granier Barrera i amb Carles Sentís. No vam poder arribar a entrevistar Josep Maria Lladó, que era gran amic d'Irene Polo, que estava ja molt malalt quan vam intentar contactar-lo l'any 1995. Tísner recordava les germanes d'Irene Polo, però no disposava de cap contacte per trobar la família i no sabien com fer-ho. Bé, per sortir d'aquest impàs, vam decidir que calia viatjar a Buenos Aires per seguir la pista que havien trobat de la col·laboració d'Irene Polo amb el casal català de la capital argentina a partir de 1937. Això sí que ho havíem pogut comprovar. Llavors vaig anar-hi jo el mes d'agost de 1995, ara farà 30 anys. El viatge a l'Argentina va donar els seus fruits. Vaig poder entrar a l'arxiu del diari La Nación
amb una carta de presentació de Josep Maria Figueres, que ara no hi és, però... I vaig trobar una fitxa, amb aquests fitxers d'abans, de les fitxes, a la P de Polo, després d'algunes fitxes sobre Carmen Polo de Franco, vaig trobar Irene Polo i vaig trobar que hi havia una notícia, que hi havia la fotocòpia, de la mort d'Irene Polo. No com a necrològica, sinó com a notícia. Per tant, allà ja tenia un reconeixement. I deien que havia succeït el 3 d'abril de 1942 a Buenos Aires. Bé, amb aquesta data ja vaig poder anar al registre civil de Buenos Aires, vaig demanar el certificat de defunció i aleshores, a més de constar-hi el nom dels pares, que no el sabíem tampoc, ni el segon cognom d'ella, que era Antonio Polo i Francisca Roig, i signava com a testimoni de la mort Joan Merli, i deia, en castellà, perquè clar, era en castellà el certificat a Buenos Aires, hermano político de la fallecida. Aquesta última informació ens va conduir a la família, perquè aleshores, en dir-li jo al president del Casal Català, que en aquell moment era Joan Rocamora, que em va atendre molt amablement, una persona fantàstica, exiliat també, en dir-li jo que Joan Merli era cunyat d'Irene Polo, perquè el d'Irene Polo no sabia res, havia arribat a Buenos Aires quan ella ja havia mort, ell em va proporcionar un contacte a Barcelona que era en Francesc Arnó, un altre exiliat, i que coneixia la família Merli. I aleshores ell ens va proporcionar el telèfon de Mònica Merli Polo, que era la neboda d'Irene Polo. Així la vam trobar amb ella, que era filla de Joan Merli i de Rosario Polo, que era una germana d'Irene. La neboda sabia molt poc de la Irene, el suïcidi l'havia convertit en un tabú, això passa a la família, quan algú es suïcida, i no en parlaven mai. Però ens va donar les cartes que Irene Polo havia escrit al seu íntim amic, el pintor català Miquel Villà, i el va escriure des de l'octubre de 1940 fins al març de 1942, poc abans de morir. Aquestes cartes les van publicar l'any 2022, si a algú li interessa llegir-les. Bé, clar, aquestes cartes són un document molt valuós, que ens van proporcionar les pistes per reconstruir al llarg dels anys, no immediatament en aquell moment, perquè tot això és un treball de molts anys, no? Reconstruir el període d'exili des del 1939 fins a la seva mort. Però bé, recapitulem el gener del 36, quan comença tot. Bé, en aquell moment, quan va emprendre el viatge a Amèrica, Irene Polo, amb 27 anys, era una periodista ja en gran projecció i molt valorada per col·legues i lectors. Des del principi dels anys 30, amb 21 anys, que ja portava uns anys exercint, però als 21 anys, els seus reportatges havien començat a aparèixer a primera plana de les publicacions més importants d'orientació progressista, sobretot en l'òrbita de l'Esquerra Republicana de Catalunya, com ara la Rambla, la Humanitat, l'Opinió i posteriorment Última Hora. També el diari L'Instant, propietat de la Lliga, va publicar-hi reportatges memorables, com els que va enviar des de París sobre les vicissituds dels exiliats republicans pels fets del 6 d'octubre de 1934. I tot i que els publicava el 1935, que hi havia censura a l'estat espanyol, va aconseguir la manera d'informar. Bé, la valentia i la vitalitat singular del seu periodisme en temes polítics, laborals i socials, amb entrevistes, cròniques i reportatges de carrer i d'investigació. Ell era molt de carrer, volia estar on es produïa la notícia, però també d'investigació, i, tot s'ha de dir, de gran qualitat literària, la van situar entre els professionals més innovadors que iniciaren a Catalunya el periodisme modern europeu. A més, com diria pòstumament la revista Catalunya, portaveu del Casal Català de Buenos Aires, quan ella va morir van escriure una necrològica i deia: aquest sentit del periodisme directe
al qual ella afegia una punta d'ironia carneriana, eren el seu èxit més contundent. Això es va publicar a Catalunya a l'abril del 42, poc després de la mort. Bé, precisament un dels darrers treballs d'Irene Polo en una publicació capdavantera del nou periodisme català, que era el diari Última Hora, propietat de Lluís Companys, va alterar el curs d'aquesta carrera brillant, una entrevista. Es tracta de l'entrevista a Margarida Xirgu, el dia de Reis de 1936, el 6 de gener, amb ocasió de la mort de Valle-Inclán. Aquell vespre l'actriu feia l'última representació al Teatre Principal Palace de Barcelona de l'obra Doña Rosita la soltera del seu gran amic Federico García Lorca. I s'acomiadava del públic abans d'iniciar una gira per Amèrica Llatina. Aleshores, durant l'entrevista, l'actriu va proposar a la periodista d'unir-se a la gira com a representant de la companyia, i això va ser, per què? Per omplir la baixa, una baixa que s'acabava de produir, de qui havia d'ocupar aquest càrrec. Que havia d'ocupar aquest càrrec de representant de la companyia era Rafael Rodríguez Rapunt, que havia estat secretari del grup de teatre La Barraca de García Lorca. Com que eren molts amics de García Lorca, l'havien ofert aquest lloc. Ara bé, no va poder, era encara un estudiant, tenia uns exàmens, una sèrie de coses, i aleshores es van quedar i li va oferir. Irene Polo va acceptar aquesta gran oportunitat de fer un viatge, jo diria, fabulós, a l'abast d'una minoria en aquella època. En aquella època no era fàcil anar-se'n a Amèrica i fer un viatge, no? I a més també d'obrir un parèntesi per abordar un nou repte professional. En arribar a l'Havana es va produir un fet inesperat i tràgic, i és que el marit de Margarida Xirgu, Josep Arnall, que els acompanyava durant el viatge, va caure greument malalt i va morir a la capital cubana el 22 de maig de 1936. Com era lògic, es va suspendre les actuacions durant la malaltia i es va alterar la programació prevista, però la gira va continuar. Ara bé, uns mesos després, quan estaven actuant a terres mexicanes, es va arribar la notícia de l'inici de la Guerra Civil i poc després també la terrible notícia de l'assassinat de Federico García Lorca, a qui precisament esperaven a Mèxic per unir-se a la gira on s'estrenaven diverses obres seves. És a dir, Margarida Xirgu va representar obres de Federico García Lorca que eren inèdites, que encara no s'havien estrenat, i li feia molta il·lusió, perquè eren molt amics, que anés amb la gira. Doncs quan l'esperaven, els arriba la notícia que l'han assassinat. Bé, el profund impacte d'aquests esdeveniments queda recollit a les memòries de la dramaturga mexicana Margarita Urueta, que narra amb detall la consternació dels membres de la companyia teatral i en particular la Irene Polo, a qui dècades després, quan escriu les memòries, recordava plorant desconsoladament. Clar, de cop i volta diuen, ha esclatat la Guerra Civil, tenen la família allà, és tot un... Però durant aquests anys, la periodista s'avançava a la companyia pels diferents països llatinoamericans per negociar contractes, ocupar-se de la logística i també per oferir informació a la premsa sobre les obres que s'interpretaven. Hi ha diverses entrevistes que li fan a diaris d'Argentina, de Xile, de Mèxic, a Irene Polo, i ella parla d'aquestes obres. Enmig d'aquest periple, al març de 1937, Irene Polo desembarca a Buenos Aires, ella sola, per preparar-hi l'arribada de la companyia que ho faria 2 mesos més tard. Ella actuava així, anava al lloc on anaven a actuar, s'ocupava de la logística, els hotels, signava els contractes, que són coses que estaven una mica paraulades només, no? Bé,
I a partir d'aleshores, a partir del març del 37, Irene Polo s'instal·la ja a la capital argentina, com ho va fer després la companyia. La companyia es va instal·lar a Buenos Aires, des d'on es desplaçaven per actuar a altres ciutats argentines, així com a l'Uruguai o a Xile. En arribar a Buenos Aires, les revistes dels residents catalans, Resurgiment la primera i també Catalunya, van publicar càlides paraules de benvinguda a Irene Polo. A més, la revista Catalunya, poc després, a la revista Catalunya apareixia un article entrevista, una barreja d'article-entrevista, que li feia a Irene Polo el seu gran amic Francesc Madrid, conegut també per Paco Madrid a vegades, que Irene Polo havia retrobat a Buenos Aires. En Francesc Madrid havien estat companys a diverses publicacions catalanes, Irene Polo i Francesc Madrid, i a més van coincidir a la cobertura del procés als consellers del govern de la Generalitat de Catalunya davant del Tribunal de Garanties Constitucionals a la ciutat de Madrid pels fets del 6 d'octubre del 34, que la història es va repetint, no? Però a l'inici de la Guerra Civil, l'any 1936, Francesc Madrid havia hagut d'exiliar-se perquè la FAI l'havia detingut i sentenciat a mort a Puigcerdà. Ell venia de França, on havia fet uns reportatges, i quan va arribar a Puigcerdà el van reconèixer, i com que ell era crític amb la FAI, doncs el van detenir i el van sentenciar a mort per això, per la seva postura crítica amb l'organització anarquista. El va salvar in extremis la intervenció del president Lluís Companys, de qui Francesc Madrid havia estat secretari quan Companys era governador civil de Barcelona l'any 1931, uns mesos van ser, no? Segons el testimoni de la seva Núria Madrid, que per cert està viva, té el cap molt clar, té 94 anys i viu a Buenos Aires, i ens comuniquem amb missatges de veu de WhatsApp. Segons el testimoni de la seva filla, Núria Madrid, el president Companys va ordenar que el conduïssin a Barcelona. Ell va al·legar que tenia informació confidencial i el van conduir a Barcelona. I el va tenir amagat durant gairebé 2 mesos al segon pis del Palau de la Generalitat. Això m'ho ha confirmat i ho ha escrit també, Núria Madrid. Fins que va aconseguir que sortís de la ciutat en un vaixell de guerra anglès. Francesc Madrid, la seva dona, que era l'actriu del Teatre Romea, Maria Lluïsa Rodríguez, i la seva filla van desembarcar a Buenos Aires el 17 d'octubre de 1936. Bé, l'entrevista que li feia Francesc Madrid a Irene Polo, aquesta entrevista a Catalunya, a què em referia, ens va deixar les sentides paraules de preocupació de la periodista per la situació de guerra al nostre país. Llegeixo textualment les seves paraules. Quin terrabastall el de Catalunya, noi. Poc m'ho pensava en sortir de Barcelona fa 14 o 15 mesos. Què passaria això? Ja ho veus, el que són les coses. Quan menys podem imaginar que les coses passin, ara, sort en tenim del nostre esperit constructiu. Penso molt en la nostra gent. Escric a molts d'ells. Escolta, tu, què saps d'en Ventallonet? Me l'estimo molt, en Ventallonet. Ja saps que és un escriptor molt bo i un gran amic. En Joaquim Ventalló, per cert, estiuejava a Port de la Selva, ja ho sabeu, no? Bé, referia al periodista Joaquim Ventalló, que havia estat director del diari L'Opinió i de la revista i de la revista La Rambla, quan ella hi treballava. Poc s'imaginava Irene Polo que Ventalló també havia hagut de fugir de la FAI i s'havia exilat a França el 9 de setembre de 1936, com sabem gràcies a l'entrevista que li va fer Josep Maria Figueras l'any 1990, que la va publicar aquell llibre de 12 periodistes dels anys 30. A més, com és conegut i com ha dit abans el doctor Casassús, 15 dies abans de la fugida de Ventalló, la FAI havia assassinat també el periodista Josep Maria Planas. És a dir, que el panorama era molt complex. Hi havia un exili republicà també, no? Bé, en aquest context bèl·lic, Irene Polo, preocupada per la família, volia tornar al país.
Deia, en aquesta entrevista deia: quins canvis, Manoi, que trobaré quan arribi a Barcelona, perquè jo me'n vull anar. La Margarida no vol que me'n vagi, saps? Però jo tinc ganes d'anar-me'n. Tinc la germaneta, que és com una filla meva, que em treballa a la Junta de Museus. I després ja saps que tinc una noia malalta, la família. El que més estimo al món són les meves germanes. Bé, també Margarida Xirgu es va plantejar el retorn al final de l'any 1937. Però l'actriu ja s'havia convertit en símbol de la intel·lectualitat de l'Espanya republicana en guerra contra el feixisme. Era rebuda amb expectació dels països que hi anaven i establia relacions amb les elits polítiques i culturals dels països que visitaven. Per això, des del govern de la República se li va demanar que continués amb la gira en qualitat de representant cultural del govern republicà. En aquestes circumstàncies, Irene Polo va decidir continuar amb la companyia i ajornar la tornada al país. El mateix any 1937, la periodista va pronunciar una esplèndida conferència al Casal Català de Buenos Aires, titulada Un llamp en el cel poètic de Catalunya, Joan Salvat Papasseit, això el juliol del 37. Entre diversos comentaris brillants, Polo lamentava que un gran poeta com Salvat Papasseit, popular i entranyable, a qui considerava l'equivalent en la literatura catalana de Federico García Lorca, en la castellana, fos conegut només per alguns iniciats. En aquell moment es veu que era molt poc conegut. A Buenos Aires la periodista es retroba també amb un altre personatge, que és l'escriptora argentina Salvadora Medina Honrubia, a qui havia conegut a Xile durant la gira teatral. Medina Honrubia era un personatge singular, era poeta, dramaturga, periodista i anarquista, anarquista militant. Primer va ser mare soltera, en aquella època, i posteriorment es va casar amb Natalio Botana, fundador i propietari de Crítica, que era un diari progressista i populista de Buenos Aires, de gran tiratge, i que va tenir molta influència política i social. Medina Honrubia i Botana van donar un ferm suport a la causa republicana durant la Guerra Civil. Entre altres iniciatives, des del diari Crítica, van impulsar col·lectes populars en favor dels exiliats republicans i el mateix Natalio Botana, el propietari del diari, va donar feina a exiliats a les seves empreses perquè poguessin obtenir el permís de residència. La seva finca Los Granados, que tenien a la localitat que es diu Don Torquato, va ser un punt de trobada d'intel·lectuals argentins i estrangers on també van acollir generosament Irene Polo i la companyia de Margarida Xirgu, que van passar-hi llargues temporades. La periodista, Irene Polo, es relacionava així mateix amb el grup d'amistats de Victoria Ocampo, que també era solidària amb els exiliats republicans. Ocampo era propietària i directora de la revista i de l'editorial Sur, on publicaven els intel·lectuals més destacats d'Amèrica i d'Europa. En aquests cercles, Polo va deixar-hi la impremta que trobem a la correspondència de Victoria Ocampo o a les memòries de l'escenògrafa Victorina Durán, escenògrafa madrilenya, que també estava exiliada, i també les escriptores Margarita Urueta, Emma Barrandegui i Maria Rosa Oliver, que era argentina, per això dic que Oliver devia ser d'ascendència catalana, no sé. Aquesta última, Maria Rosa Oliver, era dirigent de la Unió Argentina de Mujeres, una associació que lluitava per la igualtat dels drets civils, que havia fundat amb Ocampo. El que es veu en aquestes memòries és que dècades després, perquè són escrites algunes 30 anys o 40 anys després d'haver conegut a Irene Polo, totes elles recordaven a Irene Polo amb admiració i afecte. Això dona també més característiques del personatge. Ara bé,
ja passem al que és estrictament exili. L'any 1939, la vida d'Irene Polo canvia radicalment. Això ho sabem gràcies sobretot a les cartes i a les pistes que hem seguit amb aquestes cartes. La victòria de Franco de la Guerra Civil fa impossible que torni a Barcelona. Aleshores, ella, molt preocupada per la situació de la mare i les germanes, decideix reclamar-les a Buenos Aires. Així, el 20 de maig de 1939, arriben a la capital argentina Francisca Roig, vídua d'Antonio Polo, i les germanes d'Irene, Maria i Rosario. La mare i la germana Maria van a viure amb Irene Polo, al pis que ella hi vivia, mentre que Rosario s'instal·la amb la seva parella, que era Joan Merli Païssa, i amb les dues filles d'un anterior matrimoni de Merli. 2 anys després naixia Mònica Merli Polo, filla de Joan i Rosario, que és la que vam conèixer nosaltres i la que ens va donar les cartes. Bé, Joan Merli era galerista, crític d'art, marxant i editor, i durant la República va ser secretari de la Junta Municipal d'Exposicions d'Arts de Barcelona, on treballava també Rosario Polo. Probablement es van conèixer allà, això no ho sabem. Merli es va haver d'exiliar a causa de la seva col·laboració amb el Comissariat de Propaganda de la Generalitat durant la Guerra Civil. I a Buenos Aires, entre altres activitats, que va tenir-ne moltes, va fundar la prestigiosa editorial Poseidon, l'any 42, especialitzada en art. I l'any 1975 Joan Merli va tornar a Barcelona amb la seva dona i 2 de les filles, Rosa i Mònica. Ara bé, Merli, com lliga amb tot això, era el marxant de Miquel Villà quan el pintor es va fer amic d'Irene Polo a Barcelona al començament dels anys 30. Villà, després de passar una temporada pintant a Holanda, es va instal·lar a l'Avinguda de Gaudí número 56 de Barcelona, on va coincidir amb Irene Polo, que hi vivia al mateix edifici amb la mare i les germanes. El pare ja havia mort. Irene Polo ja era periodista, li va fer un reportatge d'una exposició i es van fer molt amics. Bé, durant la Guerra Civil Villà va romandre a Catalunya, però l'any 1940, va decidir despatriar-se a l'Argentina, on podia viure amb el seu germà Andreu, que estava establert a la ciutat de Tucumán. Andreu era periodista, era dibuixant, i publicava una vinyeta com un acudit diàriament a la revista La Gaceta de Tucumán. Bé, Miquel Villà va arribar a l'Argentina a primers de setembre del 1940 per assistir a la inauguració d'una exposició d'obres seves que li havia gestionat Joan Merli a la Galeria Miller, una de les principals de Buenos Aires. I dies després de finalitzar l'exposició és quan comença la correspondència entre Irene Polo i Miquel Villà, quan el pintor li escriu quan arriba a Tucumán. Malauradament, només s'han conservat les cartes d'ella, tot i que hem parlat amb el seu fillastre, que és l'Antonio Urrutia, diu que no té res. Només s'han conservat les cartes d'ella. La primera era del 14 d'octubre de 1940. A la correspondència aflora de seguida la situació econòmica precària de la periodista. A partir del mes de maig del 39, amb l'arribada de la mare i les germanes, Irene Polo s'havia trobat amb obligacions familiars i la necessitat de disposar de més diners, de més recursos econòmics. A més, la seva economia va empitjorar aviat quan, poc després d'acabar la temporada de teatre de l'any 1939, Margarida Xirgu es va retirar a Xile i tenia una malaltia als pulmons, va decidir retirar-se a Xile i es va desfer la companyia. Anys després va tornar a fer la companyia, però de moment va muntar allà una acadèmia i tal. L'actriu va mantenir la residència a Xile, on es va casar el mes d'abril de 1941 amb el seu administrador Miguel Ortín i posteriorment es va instal·lar definitivament a l'Uruguai.
Irene Polo es va quedar a Buenos Aires, on havia de viure i mantenir la mare i una germana, l'altra vivia amb en John Merle, també passant les magres, perquè els exiliats, doncs, bueno. I havia de mantenir la mare i la germana només amb el que guanyava amb traduccions del francès, feina que ella ja havia fet a Barcelona, i amb alguna traducció de l'anglès. Aquesta ocupació segurament li va facilitar Guillermo de Torre, amb qui mantenia una bona relació. De Torre era crític literari, assagista i poeta i secretari de redacció de la revista Sur. Va ser un dels fundadors de l'editorial Losada, a Buenos Aires, i des de 1938 estava publicant-hi l'obra completa de Federico García Lorca amb la col·laboració essencial de Margarida Xirgu i Irene Polo, perquè, com he dit abans, s'estaven representant obres que no s'havien publicat, que Federico García Lorca li donava directament a Margarida Xirgu. Llavors va recórrer amb elles i elles buscant, estaven a mà, moltes d'aquestes obres. A Losada, Polo va publicar-hi 5 traduccions de clàssics francesos i 2 més a les editorials Hachette i Sopena, i també va traduir Pride and Prejudice de Jane Austen per a l'editorial Joventut Argentina. Però ja les cartes diu que això de les traduccions, ja sabem tots el que és aquestes feines i que amb això, i a més no és una feina estable. Però, afortunadament, l'economia d'Irene Polo millora quan al mes de gener de 1941 l'empresari català Xavier Serra, propietari de les perfumeries d'Anna, que acaba d'instal·lar una fàbrica al barri de Barracas de Buenos Aires, la contracta com a secretària i això li permet tenir un sou estable. Els catalans feien una mica un lobby, també, i s'ajudaven entre ells. Bé, Xavier Serra, tot i el seu posicionament polític en una dreta crítica amb la República Espanyola, va ajudar molt als exiliats republicans, entre els quals, per exemple, Joaquim Maurín, dirigent del Partit Obrer d'Unificació Marxista, del POM, que el va ajudar de diverses maneres, va nomenar a la seva dona representant de Dana a Nova York i a ell també el va ajudar. Sí, amb l'editorial sud-americana va influir perquè l'anomenessin agent per Amèrica de l'editorial sud-americana amb López Llausàs i tal. Irene Polo de seguida va congeniar amb Xavier Serra, a qui a les cartes diu, estima moltíssim, era molt apassionada, l'estimo moltíssim, no? I li dedica grans elogis per la seva intel·ligència i la seva bonomia. I en aquest nou entorn laboral, Polo troba la manera d'ajudar l'amic Villà, que estava també en una situació econòmica molt precària. Quan no havia venut gaire, molt poc, un quadre o dos a l'exposició de Buenos Aires i no venia res a Tucumán. I així la periodista fa d'intermediària entre l'empresari Serra, que ha de decorar el nou pis familiar de Buenos Aires, i el pintor. O sigui, Serra va a Buenos Aires, compra un pis i l'ha de decorar. Llavors diu, mira, Serra ja coneixia Villà, perquè Serra havia anat a la sala Parés i ja coneixia qui era Villà. Llavors ella fa intermediària i el pintor li ven alguns quadres. Bé, però a mesura que avança la Segona Guerra Mundial, l'horror d'Irene Polo pel plausible triomf del nazisme a Europa i el que considera la inevitable nazificació de l'Argentina queden patents a la correspondència. Cal tenir en compte que el govern argentí, presidit pel dretà Roberto Marcelino Ortiz, havia recorregut ja l'executiu al govern del general Franco, reconegut des del mes de febrer del 39. I llavors els exiliats estaven tots considerant rojos, comunistes, estava fatal, no? En una carta del 21 d'abril de 1941 la periodista diu: «Estimat Miquel, estic molt desanimada. A mi potser no em passarà res perquè tinc una sort borratxa. Però què m'importa si he de veure què els hi passa a la gent que estimo? La gent liberal d'aquest país serà internada. Els espanyols, reclamats pel govern franquista,
seran tramesos a Madrid. Els que no ho siguin de reclamats els emprenyaran per un quítame allá esas pajas i estarem en un perill terrible. En fi, tot Déu hi estarà en perill. És el pas d'una era del món a una altra era, d'una edat a una altra edat. És allò que la Bíblia en deia diluvi. Clar, nosaltres sabem que no van guanyar la guerra al nazisme, però ells no ho sabien, no? Bé, pel que fa al dia a dia, convivint amb el nucli familiar d'Irene, mare i germana, apareix des de la primera carta una tal Judit, amb qui sembla tenir una bona relació càlida, i ella em va fent comentaris a cada carta. La Judit ha anat a Mèxic, la Judit ha anat al Brasil, la Judit està malalta. Bueno, i des de la primera carta sempre hi ha... Perquè, clar, Villar, quan estava a Buenos Aires, hostatjava al pis d'Irene Polo i comenten que dinaven allà i tal. I llavors l'havia conegut perquè devia viure amb elles, no? Llavors fa comentaris en cada carta fins el 2 de juliol del 41, només se'n diu a la postdata. La Judit va arribar el 26 del mes passat a Mèxic, però no en torna a fer menció mai més, cosa que resulta sorprenent, però sobre una persona va dient i de cop i volta mai més. Les cartes no hi ha gaire informació sobre aquesta Judit, però sí unes expressions que Pilar Tur, que feia la investigació amb mi, quan feia la investigació, va identificar encertadament com les que s'utilitzen en l'adjudicació de places de l'administració pública. La veritat que a mi no se m'hagués acudit, però ella va dir, no? Irene Polo deia en una carta que Judit estava destinada al Brasil i una altra deia que Judit s'embarcava cap a Rio de Janeiro, on estava destinada. Això sembla un funcionari, no?, que el destinen. Ara bé, quan nosaltres vam entrevistar Tisner, que va ser molt amable amb nosaltres, els va rebre a casa seva, que era company i amic d'Irene Polo, ens va dir que quan ell estava exiliat a Mèxic, li havia arribat la informació que la periodista s'havia suïcidat perquè es va enamorar d'un diplomàtic mexicà que no va correspondre al seu amor. Tisner no donava credibilitat a aquest rumor perquè ell pensava que a Irene Polo més aviat li agradaven les dones, no? I llavors deia, es va dir això, però... Però també el periodista Vicenç Riera Llorca, a les seves memòries, com a causa del suïcidi d'Irene Polo, diu textualment, llegeixo: es va parlar d'un enamorament no correspost que a Buenos Aires la noia havia sentit per un diplomàtic mexicà. Això diu a la pàgina 177 de les seves memòries. Aleshores, a la coincidència d'aquests dos testimonis i les informacions de les cartes, Pilar Tur va formular la hipòtesi que Judit podia ser una diplomàtica mexicana, en comptes d'un diplomàtic, i per tant la persona que referia a la versió de la causa del suïcidi que va arribar a Tisner i a Riera Llorca. Aleshores, seguint aquest fil, vam fer la recerca i la recerca va revelar el nom de la diplomàtica mexicana Judit Martínez Ortega i la consulta de les memòries de la Secretaria de Relacions Exteriors de Mèxico, que es la van enviar, ho vam dir al consulat i ens les van deixar veure, les memòries de la Secretaria de Relacions Exteriors de Mèxico, o Mèxic, com es digui, entre 1940 i 42, confirma la seva presència a Buenos Aires com a canciller de segunda, diu, el seu destí posterior a Rio de Janeiro i altres desplaçaments o baixes per malaltia en dates totalment coincidents amb les indicades a les cartes. Ara bé, nosaltres som molt prudents, de tota manera, les cartes no revelen ni el tipus de relació que van tenir, ni confirmen que tingués a veure amb el procés depressiu que la va portar al suïcidi, però sí que ens proporcionen més detalls del context en què es va produir, no? Les informacions de Tisner, de Riera Llorca, això... Bé, les referències directes a la depressió comencen a la correspondència del mes de setembre de 1941. I a partir d'aquesta data, i fins a l'última comunicació de Polo amb Villar, Irene Polo manifestarà de manera directa o indirecta el seu estat depressiu. El 23 de setembre de 1941 escriu: «Tampoc t'havia escrit abans perquè estic passant uns dies molt dolents.
Tinc un decaïment nerviós terrible i una angúnia que no sé pas si podré resistir en cas de que hagi de durar gaire més encara. En aquesta situació, Polo busca ajut per millorar el seu estat anímic, tant en la medicina com en les amistats. Ja la carta de 30 de setembre fa una crida a l'amic Villar perquè la vagi a visitar a Buenos Aires. Petició que va repetir més endavant, sumada a les referències al decaïment psíquic que la forçava a prendre la medicació receptada pel doctor català Lluís Sallé, que també estava exiliat a Buenos Aires, un personatge fascinant, el Lluís Sallé, el de l'hospital aquest. Bueno, ell no era psiquiatre, però era pneumòleg, especialista en tuberculosi i tot això. Però els catalans entre ells, hi havia un doctor català, tenies confiança en ell. Bé, la resposta del pintor a això d'anar-la a veure a Buenos Aires devia ser negativa perquè aleshores és ella qui es planteja d'anar a Tucumán a l'estiu. Tinguem en compte que a l'Argentina l'estiu és del 21 de desembre al 20 de març. Llavors, el que nosaltres seria l'hivern, per ella és estiu. Però posteriorment descarta el viatge per un preu massa elevat del bitllet. Diu, és molt car i jo de diners no en tinc. Malgrat treballar la dana, però seria una sou de secretària, tampoc seria una cosa molt... Bé, Irene Polo no deixa però de fer intents de sortir de vacances. En tenim una referència a la carta de l'escriptor francès Roger Caillois, que des de l'inici de la Guerra Mundial vivia en una casa de Victoria Campo, una casa que Victoria Campo tenia a Mar del Plata. Llavors, quan ella està a França, li escriu una carta i li diu: Irene Polo me ha escrito. Dice que querría venir 3 o 4 días a Mar del Plata. Ha hablado de eso con María Rosa. Suposem que és María Rosa Olivera, aquesta altra, la revista, no? La revista Sur. Y diu, quizás deberías invitarla. ¿No crees? Ella intentava sortir d'aquest pou. De tota manera, Irene Polo no va anar a Mar del Plata, no sabem les raons, aquest estiu, que va ser l'estiu abans de morir. En canvi, li diu a Miquel Villar que ha passat uns dies en una estància, que es diu en Entre Ríos, però que la resta de l'estiu se li ha fet insuportable a Buenos Aires. Bé, tot i que els motius d'un suïcidi poden ser múltiples, impossibles de determinar, i a les cartes l'únic factor documentat és la depressió, cal precisar que entre les possibles causes exògenes d'aquesta depressió no apareix a les cartes el trencament de la relació amb Margarida Xirgu, com en canvi es va establir en la versió més estesa de l'amor d'Irene Polo a partir de la publicació d'una biografia de l'actriu. Això ho diem perquè la periodista feia més de 2 anys que estava distanciada de la Xirgu. La Xirgu estava a Xile, ella es va quedar a Buenos Aires. A les cartes només les menta una vegada, però de passada. Diu, Xavier Serra això, però bé, és tan intel·ligent com la Margarida Xirgu i més tractable, però de la Xirgu no parla per res. I bé, només podem aliviar alguns elements del context d'aquesta mort tràgica de la periodista que pensem que segurament influiran en el seu estat d'ànim. En primer lloc, la impossibilitat de tornar a Barcelona a exercir el periodisme per la victòria de Franco a la Guerra Civil. Ella era una periodista, diríem, de raça. I ell està fent les cartes, aquí no volia allargar-me molt, però les cartes diu, aquesta feina no s'ha fet per mi, les feines comercials, ja li agradava escriure. No era la seva llengua, allà era el castellà. En primer això. Segon, la preocupació per la Segona Guerra Mundial i el triomf del nazisme que està molt present en les seves cartes. La responsabilitat i la limitació de moviments que implicava la nova situació personal d'haver de mantenir i conviure amb la mare i les germanes. En una carta li diu a Villar: Guilla, creu-me, jo guillaria també de bona gana si fos sola. Vés-te'n, fot el camp, Guilla. I un altre element podria ser el trencament de la relació amb Judit, que es desprèn del sobtat mutisme de la diplomàtica, que de cop i volta no parla més, però no tenim més informació que això.
Bé, el colofó arriba a la penúltima carta parlant sobre l'escriptor Stefan Zweig. Diu: ja has vist com el pobre Zweig s'ha matat amb la dona a Brasil, també tip d'Amèrica, segurament. Suposo que també, com jo, tipa. Diu Irene, possiblement pensant ja en el seu propi final. I fins aquí, moltes gràcies per l'atenció. Les meves primeres paraules vull que siguin de gratitud per la gentilesa de la ponent Glòria Santamaria de poder-me permetre parlar abans per una necessitat familiar d'horari. I les segones han de ser d'agraïment al professor Lluís Costa per la seva amabilitat en convidar-me a parlar de temes sentits, de temes rellevants i de qüestions notables en la historiografia i en la humanitat de la nostra nació. L'Ajuntament del Port de la Selva fa una notable labor en la recuperació del coneixement dels seus conciutadans. I és una labor que al costat d'historiadors com Jaume Sobrequés, que ja va tirar endavant una exposició sobre l'aportació catalana de l'exili en una gran exposició que es va fer als anys 70, que ja ha plogut, fa mig segle gairebé, al Palau de Pedralbes amb la Maria Aurèlia Campmany, o les antologies dels articles d'exili que va fer amb la professora, amb la doctora, la presidenta ara, Mercè Morales, autora també d'una monumental història de la Generalitat a l'exili, del Parlament a l'exili, etc. I també amb la recuperació dels articles que ha fet el suare conferenciant, el professor Casassús, amb la seva obra de periodisme que ha fet història, en el qual molts han estat les aportacions de l'exili. Per això hem portat una petita selecció de llibres i revistes que amb molt de gust la podrem comentar succintament després. I és que el món de l'exili és, amb un títol encertat, El silenci d'una nació, és la globalitat d'un país que ha de marxar de casa seva. I marxar de casa seva no vol dir, com molt bé sap la Neta, deixar la família, deixar els amics, deixar l'entorn, sinó aspectes que sovint no es valoren, com per exemple el paisatge. I una frase que em va colpir a Mexicastan és me han despaisajado, és a dir, quan una persona marxa del camp a la ciutat, li treuen el paisatge, el seu paisatge. Per tant, no, estarà en un pis, estarà en família, estarà bé, però li treuen el paisatge. Els exiliats recorden el paisatge. En el llibre de les Òlives de l'Agustí Cabruja hi ha una atzabada, sí, però també hi ha la catedral de Girona, o hi ha aquesta cala de la Costa Brava, hi ha aquest pia i aquesta idealització que es fa. I és que el paisatge també encarna el país, el paisatge és el país. I aleshores l'exili va ser un exili forçat, i un exili que en el cas dels periodistes va ser d'una multitud. Van ser molts els que van haver de marxar, com ja s'ha comentat i amb precisió, per salvar la vida. Moltes d'aquestes persones no sabien on anar. Van estar en camps de filferrades, amb una trista història en la que ferits portats en vaixells hospitals anaven morint, en el que mares que infantaven no tenien recursos i veien els nadons morir, o bé estaven a la intempèrie. Era una situació, la dels camps dins d'internament, altres de concentració, molt dura pel que va significar. I fora d'alguns pocs privilegiats que van a Argentina o van a Xile o van a Anglaterra o
o altres a Rússia, amb afinitats ideològiques o a vegades per l'atzar, hi ha un país únic que excel·leix en una acollida. I serà Lázaro Cárdenas, el Tata, el general Cárdenas, el que impulsarà una política de recuperament de la dignitat del país amb la recuperació del petroli, que en Pemex plantant cada Anglaterra, amb l'acció de l'indigenisme dignificat, de la recuperació de la terra, etc., i que farà que els republicans espanyols que vengan los que quieran y cuando quieran y a donde quieran. I no els hi demanarà papers. Hi ha tota una legió de diplomàtics, alguns amb antecedents catalans, altres que havien estat a Barcelona al Consulado General, des del Govern de Maganda, etc., que treballaran en aquesta labor. A Barcelona es publiquen 7 llibres d'autors catalans, d'autors mexicans durant la Guerra Civil. És a dir, hi ha una presència notable. I, és clar, aquesta acció farà que hi hagi una labor d'agraïment a Cárdenas, i Pere Foix li dediqui un llibre, a l'Orfeó Català li facin un acte d'homenatge, i que Cárdenas, per tant, se senti recolzat. I cada any aniran al monument, al passeig de la Reforma, a portar, al monument a la independència mexicana, a portar les seves corones o banderes catalanes l'11 de setembre en aquest lloc emblemàtic que és al centre del que seria aquest sentiment de mexicanitat. I l'Orfeó Català, aquesta entitat que tindrà un gran reviscolament arran l'entrada dels nous arribats amb els vaixells constant, diuen sí, el Winnipeg va anar a Xile, però n'hi va anar un, a Rússia va anar 2 trens, sí, però és que a Mèxic van anar, com ha estudiat molt bé l'exili mexicà, i van anar constantment, i només es van aturar pel que era l'acció de la guerra mundial que va impedir aquest flux. Però l'Orfeó Català, que ja tenia el butlletí, la coral i una sèrie d'activitats, va tenir un gran increment. I és que els exiliats donen aquesta nova aportació, sigui el de Caracas, el de Buenos Aires, el de Xile o bé el de Mèxic, d'una nova empenta, però se sentiran dipositaris d'una cultura. Els convido que una de les revistes que he portat hi ha una imatge emblemàtica que és d'una exposició que es fa de llibres i que hi ha un estand del llibre català. Imaginin-se, l'any 47, un estand d'obra, no un estand de Podexpan o de plàstics o de fustetes, sinó d'obra, en el que hi ha aquesta voluntat de mostrar una cultura. I es queden conscients, que era el Josep Carner en poesia, Agustí Bartra, etc., la multitud d'escriptors eren conscients de que eren els dipositaris de la cultura catalana i la anaven projectant. I aquesta projecció serà bàsicament amb la suma d'uns elements que seran tota la part de creació i d'investigació. És a dir, hi haurà l'aportació que es farà, doncs, el Pau Vila, a Veneçuela, de la geografia venezolana, o el que serà d'investigació del Miquel Ibergés, historiogràfica de Mexicastan, o bé el que és la creació. Els poetes faran els llibres de poesia, o bé els novel·listes seguiran escrivint narrativa de ficció, i per tant hi haurà tota una amplitud de gèneres. És clar que uns excel·liran, com podran ser la correspondència o les memòries o els dietaris. Aquests hi haurà una molt notable presència. Però trobarem aquesta constància en l'edició, i és que, igual com l'Hipòlit Nadal tenia aquesta revista, que a vegades era l'única que sortia en llengua catalana per les vicissituds de dictadures que prohibien el que fos en la llengua pròpia del país, i per tant, aleshores, aquesta acció de tenir la responsabilitat d'assumir aquesta continuïtat fa que apareguin reedicions d'obres clàssiques com la nacionalitat catalana, o bé obres creatives, el cas de Calders o
o bé de poesia com un dels elements que excel·leixen els exiliats en aquest record, tant del paisatge com d'un país que no va arribar a sortir. Però sí que la correspondència tindrà un gran valor. La correspondència, a vegades, no sé, és una opinió molt personal, íntima, sembla que entrem en la casa d'algú quan ens donen un accés a un epistolari que no és perquè el pugui consultar tothom, sinó que són les cartes, no sé, de Joan Oliver Ferrater Moda o de Rovira i Virgília Pau Casals i prou, i no són per projectar. Però clar, la carta era la manera en la que aquella persona entrava en contacte amb una altra. Per tant, destinava unes odes, són cartes llargues, detallades, meticuloses, aflueixen sentiments, aflueixen anàlisis, interpretacions, i per tant, doncs, aquestes correspondències a vegades tenen un toc de creativitat incommensurable, com pugui ser Nicolau d'Olbert amb la Hermínia, o bé altres seran una crònica global, com les de Rovira i Virgili, recollides amb profusió, o bé les que s'han fet recentment, les de Ferran Soldevila o de Serra i Modet, etc. Per tant, aquestes cartes, aquests epistolaris, aquí tenim doncs, les de l'Agustí Cabruja, alguna de les que hi ha, no publicades, però sí relacionades a l'Arxiu de Sala, on es va fer donació la seva vídua, la mestra mexicana Rosa del Castillo, que va aprendre català a Padeamor i que sempre tenia amb ell aquesta visió de sentiment, de record pedagog i profund, i aleshores aquests periodistes que els deia van marxar multitud, van marxar pràcticament amb una gran recança pel que els hi tocava de fer. El professor Balcells els hi parlarà aquesta tarda d'un altre dels exilis, en aquest cas de republicans i catalanistes, però que no marxen perseguits pel franquisme, sinó, ai las, perseguits pels mateixos, diguem-ho així, siguem elegants, republicans. I és que, esclar, tenim una notable variació en la que hi ha des de filòsofs com el Joaquim Xirau o tenim doncs novel·listes, l'autor de Bertrana, o bé professors, el Víctor d'Alba, etc. És pràcticament una molt notable quantitat de persones. I aquests, quan arriben in situ, en el lloc en el que poden començar, es dedicaran, tenen la paraula com a eina, l'escriptura com a eina vital, es dedicaran en el que puguin en el camp editorial, en el camp de la docència o en el camp de la traducció. Excel·liran en aquestes labors, però també crearan en la seva llengua el que serà l'aportació, i aleshores hi haurà una gran creativitat en periodisme, en premsa. Hi haurà una extensió de publicacions incommensurable. Pràcticament a cada país arreu sortiran aquestes, diguem-ne, publicacions de tot tipus. En algun cas, en els diaris del país, en el cas del diari El Nacional, un periòdic de Ciutat de México, afí a Cárdenas, que dirigeix Raúl Noriega, que el veiem en una imatge en un míting, en aquest diari molt procliu a la República Espanyola i que durant la Guerra Civil mantindrà una posició favorable, mentre d'altres diaris eren en una posició per l'acció religiosa complicada, de la persecució social que hi va haver-hi, i per tant, doncs, era munició que es donava per als enemics de la República. Aquest és un llibre molt suggestiu de García Rafi sobre Ferran de Pol en els textos del Nacional. No tots s'han recollit, n'hi ha molts que són pràcticament desconeguts i altres han arribat a publicar, com les d'aquell mentor de García Márquez que publicarà a Colòmbia el Ramon Vinyes i que publicarà articles que després seran en llibre. És, per tant, un testimoni
molt deliquescent, molt etèric, que costa de plegar. Així com en algun cas ha estat relativament fàcil, per exemple, doncs, a les cròniques, que és un aspecte que m'ha interessat sempre molt, doncs, el recollir-les de Lluís Capdevila, doncs, l'editorial, la Fundació IRLA va agafar les 227 que els hi vaig donar i les va posar en un PDF en accés obert, que la poden consultar a la pàgina de la Fundació IRLA, o va publicar en paper una antologia i el llibre amb les semblances biogràfiques, o l'únic llibre que he fet directament en castellà, que és les cròniques de guerra del Front de Madrid. Són fàcils, en aquest cas són dificilíssimes, i d'aquest diari nacional hi ha una sola col·lecció i que s'està desfent a la hemeroteca de la UNAM, a la mateixa Ciutat de Mèxic, i que el paper i els doblecs fan que es vagi perdent. No s'han digitalitzat, és un mite pensar que tot està digitalitzat i que tot s'ha fet. Hi ha moltes publicacions molt difícils de trobar i aleshores tenim doncs una gran quantitat de publicacions que en algun cas han estat conservades, però que en altres casos ens és difícil de tenir. I és que la premsa ens dona aquesta capacitat de veure la vida quotidiana. Hi ha uns grans cronistes, com puguin ser Artur Blader de Zumbil, que farà unes cròniques dels anys de Mèxic excepcionals, però la premsa serà no només una font d'informació, sinó que et mostrarà aquest batec, aquesta constància vital. Bé, i entrem ja en el que seria aquestes publicacions en les que, doncs, en cases particulars, es troben amb una gran dificultat material, amb un país estrany, diferent, quan s'acabarà aquest caminar per terres estranyes que deia el Joan Alavedra, o la llunyania de Carner, que et parla d'aquest estrany costums, alimentació, tot és diferent, i aleshores doncs es troben per carta, les distàncies impossibiliten el contacte sovintejat i per tant es troben amb ocasions efemèrides. Els casals faran aquest espai, l'espai en el que hi haurà per Sant Jordi, per Nadal, per la trobada d'una estrena teatral, etc. I per tant doncs serà aquell motiu, és el que li diuen a Pau Casals quan a Caracas fan una trobada, diu aquí ha vingut gent de tot arreu, és com una festa major que es troben familiars d'arreu i que s'hi troben. Bé, i Cabruja és, en aquest cas, doncs, aquest saltenc, que el que li interessi, hi ha una semblança que li vaig fer biogràfica en el llibre que va publicar l'editorial Basa, que és Periodistes indòmits, hi ha aquesta semblança biogràfica, i sobre les cròniques, en un congrés de Valladolid, ha aparegut fa poc, les actes amb el títol Cròniques de tinta i sangre, a l'editorial Trea, i també hi ha les cròniques de guerra, la relació, el comentari, l'estudi del que farà en Cabruja. Aquesta és una fotografia que té una història emotiva. Me la va passar la seva vídua a Mèxic i es treu de la pitrera un plàstic, anava a dir llardós, un plàstic envellit, groguenc del pas del temps, i a dins hi tenia aquest carnet que veuen i aquesta fotografia, l'única d'un Cabruja jove al front i que està. Bé, doncs, com és que ho té aquí, diu, és que així el tinc sempre al costat del cor. Portava anys i anys. Tal devoció, tal estimació que fixin-se en la mirada que estan als carrers de Mèxic, que li fa ella, una professora, una mestra, i que els veia en aquella botiga que tenien de barrotes, d'ultramarinos, en diríem ara, aquella, bueno, ara no, en dirien queviures, una botiga d'alimentació a barrotes a Mèxic, i feia la tertúlia. Es preocupava més de la tertúlia que no de la venda, però ella va aprendre català seguint-los i escoltant-los a tots. I és que aquest és el títol de la novel·la Les Òlibes, a la secció del diari del Dominical, del diari de Girona, que va ser de les primeres que vaig voler fer. Cronista d'exili i la novel·la Les Òlibes, que mostrava aquest recordar el país que s'ha deixat. Bé, i Cabruja
tindrà aquesta acció. Ell és un xicot jove que comença a estudiar poc, a Salt, treballarà en el món del comerç, però ja quedarà amb l'IU i amb altres, una revista local, i després començarà a col·laborar a l'Autonomista. Serà la secció postal de guerra, des de lluny, del front, i durant tota la guerra anirà publicant poques, però sentides, aquestes comentaris que enviarà. El diari se l'estimen, quan ell marxa ja li fan un dinar de comiat i apareix a la primera pàgina del diari aquest comiat que li fan els seus companys del diari, i aleshores ell doncs col·laborarà amb una gran quantitat de revistes de l'exili, però ja havia començat la Campana de Gràcia, la Humanitat, etc., sempre amb una constància de militància, com era majoritària en el conjunt de la població, que era amb Esquerra Republicana. Però ell va estar gairebé mig segle a Mèxic i la meitat d'aquests anys a Catalunya. Per tant, no va voler tornar, com Casals i d'altres, pocs, però d'altres, no va voler tornar. L'historiador no ha de jutjar, només ha d'explicar. Altres deien hem de tornar, si no els fills se'ns tornaran mexicans, com és el cas de Calders i Tisner. Calders li dirà amb una carta a Caboduja, li dirà sí, he tornat i penso que era el millor que podíem fer i n'estic molt content d'haver tornat. És amb una de les cartes que li diu. Com a articulista, ell parla d'aquests ideals de joventut i després vindrà el que serà la labor d'exili. Aquí a la labor d'exili destacarà molt els retrats que farà de tota una generació. Seran publicats com a llibre posteriorment, tant primer com a semblances d'escriptors i polítics gironins i després en conjunt. I és que ell s'integrarà des del primer moment a l'Orfeó Català, com explica molt bé el malaguanyat desaparegut fa poc Martí Soler, en aquest centre en el qual ell tindrà cura d'aquesta labor, per això l'he titulat tan humil, d'intendència. Serà el compaginador, serà el corrector. Corregia la revista 2 vegades, a part de l'original, corregia 2 vegades, que no s'escapés res, per això és molt pulcre la primera etapa de la revista Orfeó Català, i aleshores aquesta labor tan senzilla, però és la qui raeix. Una vegada Mascaner em va dir, diu, l'editorial Codial, diu, només pot sortir perquè tinc els llibres al menjador de casa i no tinc un magatzem llogat, o perquè jo faig els paquets i no tinc un mosso, i no tinc un... És a dir, que és el treball que s'hi dedicava. Doncs Caboduja serà com Joan Potau i tants d'altres, o Josep Rivera, que també publicarà llibres de poesia. Un pròleg, precisament, que el tenim allà, un pròleg de Calders, i que aleshores doncs, són conscients de que han estat expulsats del país i que volen continuar la lluita, i la faran amb una gran capacitat. El Pere Mas i Parera portarà a les Nacions Unides el cas de l'assassinat de companys o la discriminació constant de la llengua al país, etc. Per tant, hi haurà el conreu d'activitats pròpies, els jocs florals, el teatre, l'esbar, les trobades, etc. Però també hi haurà aquesta labor de crear enmig de la gran divisió que es produeix en els derrotats en l'àmbit polític, sí que hi haurà la voluntat de recuperar aquest fil, que el periodisme pugui ser, amb els col·laboradors de premsa, en poesia, conte, notícies, recopilació de textos, etc., el país que continua, i també l'anàlisi de la realitat, és a dir, què és el que hem de fer. Per tant, aquella gran esperança de l'any 45 s'esvairà quan els aliats no intervinguin amb la dictadura espanyola, i aleshores doncs apareixeran articles literaris de continuïtat, d'obres literàries de crítica, com veiem aquest de Josafat de Bertrana, etc., o bé doncs aquestes semblances que els deia, o de les novel·les que es vagin publicant. Però és una situació d'un gran atuïment
que l'any 45 es veia venir una solució i aquesta solució no arriba. I aleshores vindrà la constància que serà encarnada en aquest personatge que m'agrada molt que hi hagi aquesta labor de projecció, de continuïtat, i per això quan es redita la novel·la Algues doncs me'n vaig fer eco, o quan es editen articles doncs val la pena. I és que en el conjunt de publicacions, aquí veiem Carrola, que se l'ha citat diverses vegades, doncs s'encabruix en aquesta revista Quaderns d'Exili, que també la tenim en aquesta petita mostra, i la imatge aquesta amb el tròpic, la màquina d'escriure, el jardí una mica luxuriós, i veiem a tots aquests personatges, Galí, etc., doncs que tiren revistes, a vegades personals, la revista que la fa una persona, el Teisner, la nostra revista, Caldés, és a dir, una sola persona farà la revista amb un contingut personal, altres seran visions de conjunt. Aquí veiem doncs una doble pàgina sobre Ventosa, també d'en Cabruja. En aquests llibres que tindran molta projecció, seran les recopilacions de semblances que les farà amb una subtil combinació d'anècdotes i facècies, però també amb l'esquelet, amb l'esquema central que mostra d'aquella persona. Ell havia estat secretari de l'alcalde de Girona quan tindrà càrrecs el Josep Puig Pujades, i també tindrà altres càrrecs com a secretari, i per tant doncs mostrarà la part central, ideològica, política, de labor, però també aquestes, diguem-ne, facetes humanes. Ell editarà aquella imatge que li dèiem del paisatge, aquesta simbiosi de l'atzavada i el pi idealitzat, amb edicions Costa Brava. El que s'enyorava no ho sap ningú de Bègic, tan diferent d'aquesta Costa Brava. Li van traduir Les Òlibes amb un títol sinistre i amb una imatge absolutament allunyada de la realitat. Aquelles tres germanes, que jo els recomano molt aquesta novel·la perquè la vídua me'n va donar els últims 20 exemplars i els vaig repartir per totes les biblioteques del país, per tant el poden trobar fàcilment. I aleshores Cabruja, aquelles tres germanes que viuen en un casalot amb aquella, diguem-ne, duresa de la vida tradicional, aquí se'ns veu amb una imatge gairebé del Far West, absolutament allunyada de la realitat. Però bé, a vegades els llibres els fa l'editor i no pas l'autor. Però Ciutat de Madera, amb les il·lustracions de Porta, que ara em sembla que hi haurà una reedició, Ciutat de Madera és una mica aquesta crònica des de dins d'aquests camps de fustes, de xabola, que li dirà Bartra, el Cris de 200.000 braços, començarà dient xabola, fent aquesta referència. I és que Cabruja, amb una gran amistat amb en Nicolau d'Olwer, Cabruja serà poeta on excel·lirà amb uns llibres que s'editaran en algun cas, o bé amb aquestes semblances que se recolliran de personatges, i participarà molt en els Jocs Florals, participarà en les diverses activitats que hi ha d'aquest sentit, però on excel·lirà, com dèiem, és en aquesta revista que gràcies a ell, a Joan Potau i altres persones, pot continuar. Una revista en la que donarà el que serà la crònica d'aquest batec quotidià de l'exili, però també hi haurà l'articulisme, la creació literària, etc. I serà una mostra d'aquesta capacitat. Sobre ell hi han treballat força diverses persones que han recollit aquest llegat, especialment el Miquel Berga, el Xavier Pla i en Montero, que l'han buscat, i com els deia, poden trobar amb aquestes dues obres, el que és la semblança biogràfica i la semblança dels articles. He volgut fer només una panoràmica, podríem parlar molt, hi ha cosa escrita, per tant, els agraeixo molt l'atenció que han tingut.